Comencem la primera sessió del Club de Lectura de l'Agència de Lectura d'Albalà de Sorells. Dedicat al llibre La xica del semàforo i el hombre del coche, de David Orange. Amics i amigues, havíem promès que avui començaríem la primera sessió del Club de Lectura de la Biblioteca i esperem que vos agradi. Volem obrir un baúl en cada llibre, del qual es queden les lletres, i la màgia. Volem traure suc a cada lectura, fer-vos reflexionar i fer-vos pensar, perquè un llibre no és un conjunt de pàgines, és una història que es recrea i que es torna a fer cada vegada que la fa. Així que abans d'entrar pròpiament, avui el protagonista i la xica del semàforo i de l'home del cotxe, anem a obrir de veritat aquest baúl. Fins ara ja ho hem fet. Hem vist aquest triangle central del llibre. El xic, el semàfor, hem vist el cotxe i sobretot hem vist aquestes inquietuds, aquests intercanvis de mirades que s'han produït entre persones molt diferents. Però bé, el llibre no ha fet més que començar i després de la introducció volem entrar en el fonamental del llibre. Els números són més que un signe gràfic. És part de la cultura, del pensament, dels pobles. I volem obrir-vos una miqueta aquest camp de les idees i explicar-vos esta vesprada com ha evolucionat el món dels números al llarg de la història. I per a fer-ho, tenim així amb nosaltres a la nostra bibliotecària, Anna. Jo vos deixo amb ella i vos farà una xicoteta introducció del que han significat els números en cada una de les principals cultures de la humanitat. L'origen dels números no està molt clar, però abans de l'escriptura, el ser humà l'enginyava amb els seus sistemes numèrics per a progressar. Tenim la numeració egípcia, que tenia una sèrie de símbols i signes separats fins al número 9 i per cada potència de 10. El zero no el coneixien. La numeració babilònica tenia com a referent el número 60. No existia el zero, però després el ficaren a qualsevol lloc menys al final. La numeració grega, que utilitzaven com a números de les lletres de l'alfabet. La numeració romana, que és la que més coneguem, que també va amb lletres, però té la dificultat per a fer les operacions aritmètiques. La numeració xinesa, que representa la numeració maia, que calculen sobre la base de 20,
perquè utilitzaven els dits dels peus i de les mans per a fer els càlculs. Va ser el primer poble en utilitzar el zero. Arribem a la nostra numeració aràbiga, que va néixer a la Índia, en l'any 595. Esta és la història de les cultures, dels números. Però com us anunciàvem quan iniciàvem l'obertura d'este baúl, realment els números són molt més. Són una possibilitat de pensar, d'arribar a resoldre misteris, problemes, solucions a realitats imaginables i realitats que són del dia a dia. Aquesta és la filosofia i aquest és el camí del llibre d'avui, que es dona pas a descobrir el poder de la matemàtica i de la lògica. Per a fer-ho esta vesprada, i abans d'entrar pròpiament al llibre, tenim també ací a la nostra companya, Elena. I ella ens farà una miqueta de gimnàstica, de filosofia i d'exercici al voltant dels números. Com m'ha dit la meva companya Anna, estan els números a soles, no serveixen per a comptar. N'hi ha números egipcis, romans, grecs, però els números també serveixen per a pensar. I què millor que un encert per a fer-ho. Us plantegem este xoc. És un triangle en 9 números que no es poden repetir i tenen que sumar 20, 20 i 20. Esta plantilla la tenim a la pàgina del Facebook de l'Agència de Lectura i vos convidem a provar, a veure si vos és, i després, en un parell de dies, pensarem les respostes. Us esperem. Continuem sumant ingredients, sumant elements. Ja vos ha dit la nostra companya Elena que esta plantilla la tindreu al Facebook i que podreu exercitar la lògica i el poder de la matemàtica a través d'ella i comprovar que realment el que passa al llibre de mi val la pena. Ja tenim obert completament el baúl, pràcticament, però ens quedaria conèixer un element importantíssim del llibre, que són les localitats, els espais, els llocs, els punts on esdevé tota la trama. I crec que per acabar d'entendre millor este llibre, el que podem fer és deixar pas a la nostra companya Maria, la nostra viatgera i turista Maria, que ens explicarà una miqueta alguna de les característiques d'aquestes localitats que són un punt central del nostre llibre d'avui. I com viatjar és viure, avui anem a parlar, com bé ha dit Lluís, de les dues principals ciutats en les que s'engloba el llibre. La primera ciutat d'ells és Buffalo. Buffalo és un animal, però en aquest cas és una ciutat. És una altra ciutat que està situada en les costes del llac Erie, en el nord de l'estat de Nova York. És una ciutat molt peculiar. Per què? Perquè la seva fina té una arquitectura basada en l'estil neoclàssic i art déco, que narra la seva història de ser una capital industrial al començament del segle XX. Què visitaria jo si anara a Buffalo? Doncs visitaria l'Ajuntament, que és un ajuntament molt, molt gran, que té 398 peus d'alçada, que en metres, la veritat és que no tinc ni idea de què és, però és impressionant, i també la casa Darwin Martin House, que és com si fos una casa de la pradera i que està dissenyada per Frank Lloyd. Després, no podem perdre's la galeria d'art, l'Art Bridge Nou, que és un museu neogrec en el qual podem trobar pintures i obres d'art de Pablo Picasso i Andy Warhol. Esta és la ciutat de Buffalo, a la posta del sol. I si és l'Ajuntament, del que he parlat abans, el llac Erie,
la Galeria d'Art d'Albert Nauts i fixeu-se. Així en este punte, Nancy està situat Buffalo. I ara passem a la següent ciutat, que és Amarillo. Amarillo també és una ciutat molt, molt important i està situada dins del Mango de Texas. Per què és important? Perquè és una via d'accés al, al Parc Estatal del Canó del Palo Duro, que és extens i té molts senders. Què visitaria allí? Doncs una cosa molt curiosa, que és el Calida Ranch, que és una instal·lació d'automòbils decorats amb grafitis i que estan soterrats parcialment en un camp. És molt, molt, molt curiós. Esta ciutat està dins d'un districte que jo crec que conegueu molts, dins d'una ruta estadounidense molt, molt famosa. Quina penseu que és? La ruta 66? Molt bé, t'has guanyat un tour a Amarillo. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs, esta ciutat és molt important per això. I per conseqüència d'estar en un eix principal d'esta ruta, està plena de restaurants i de comerços, és a dir, és molt turística. I de motels també. També visitaria el Saló de la Fama i el Museu del Cavall Quart de Millà, que està dedicat a esta famosa raça de cavalls. Com podeu veure, és una ciutat destinada per als amants de l'oest. Este és el centre, l'Amarillo, i així podeu veure el Canó de Palo Duro, el Tiger Ranch, el Museu del Cavall i diferents motels. I ara us vaig a deixar en una imatge. Sí, amics i amigues, hem fet un xicotet recorregut que ens ha permès, d'alguna manera, enfonsar-nos i ser més partícips d'aquest llibre que hem llegit, perquè confie que l'haureu llegit tots i totes, i que si no ho feu, simplement amb aquests ingredients que us hem passat, de segur que us entrarà la ganeta de llegir-lo o de rellegir-lo, perquè no hi ha millor forma de llegir que rellegir. I bé, per a parlar de tot això, tindrem així una persona que serà la més apropiada per a fer-ho. Però m'agradaria, abans de res, presentar-lo. Ja l'heu vist ahir en la fotografia. Pot ser que per a algú de vosaltres, David Orange, no diga molt, si diguem David Tamarit, que és el seu nom, pot ser sí que es diria molt més, cine, i d'una persona il·lusionada en la creació de guions cinematogràfics. Ell potser se'm va donar que aquesta expressivitat seva la podia condensar a través del món dels llibres, a través de les pàgines. I això és el que ha fet que avui puguem parlar d'ell. Però direm, abans d'entrar en el seu aspecte literat, que tenim així un fisioteràpia, i un llicenciat de la comunicació audiovisual. Treballa en la Conselleria de Sanitat de la Comunitat Valenciana i podem dir que entre el seu primer llibre, el primer llibre va estar publicat en el 2010, Gènere de Violència. És un llibre que d'alguna manera està relacionat amb aquesta part seu, aquesta faceta seva professional de la comunicació audiovisual, perquè està dedicat a la influència dels mitjans de comunicació en aquesta realitat social tan mutant com va ser la de l'última part del segle XX. Si alguna cosa destaca en els crítics és les impactants escenes de... No sé si ell podria corroborar o què, però és una de les pincellades que més, o de les coses que més es destacaria d'esta obra. I seguiria també una altra obra molt exitosa, que és la que ens ocupa avui. No anem a parlar d'ella encara, ho farem més avant, La xica del semàforo i El hombre del coche, però podem dir que és una obra exitosa, que és de com del no res es pot arribar a fer créixer a la literatura. Les dades que tenim és que se van vendre més de 7.000 còpies, pense que aquestes dades potser no estiguen actualitzades,
i que en d'açòs 300 dies consecutius va aconseguir el top 100 absolut de vendes en Amazon Kindle. La veritat és que siga o no de veres esta estadística, és un dels llibres més venuts en l'actualitat. Passar de ser autoritat del llibre a estar present en una gran editorial, que la tenim així, l'editorial Planeta, que és en la qual el tenim editat. Però encara hi ha més. Encara hi ha més perquè tenim altres obres com La tumba d'Eva Gord. Segons les estadístiques, diuen que més de 3.000 còpies han estat venudes d'esta obra i la característica és que el punt central són tres joves adolescents que intenten esbrinar el secret d'una llegenda urbana. Es posa èmfasis en el valor de l'amistat, en la relació entre els adolescents. Si continuem, encara hi ha més, sí, sí. Intentàvem dir que estem davant d'un jove escriptor, un vell escriptor, però pensa que aquest títol ja fa curt. Perquè tenim altres obres també, com L'últim dia de mi vida. És la manera, l'obra, d'intentar arreglar tot allò que ens queda pendent de la vida tan sols 24 hores, pràcticament. Un gran estrès d'arribar a posar ordre en tot allò que no tenim ordre. Continuem i ja acabem amb Los confines del tiempo. És una antologia, està formada per tres novel·les curtes que estan relacionades també d'alguna manera amb la novel·la que ens ocupa avui. I finalment tenim Ninguno te encontrará a faltar. És un thriller, un infantil thriller, si hem dit que el gènere de violència estava prenent escenes de violència, aquest és un thriller molt impactant i que d'alguna manera s'assetja els pilars actuals de la civilització. Fins així seria la història literària del nostre escriptor, però no és de veres. No és de veres perquè actualment continua escrivint i fins i tot ja ha acabat un esborrany, que seria la continuació d'esta novel·la que es dedica avui. Sembla que el títol és La chica del corazón metálico y el hombre alto. En tot això que hem dit, la veritat és que nosaltres, per part nostra, ja ens queda poc a aportar. I pensem que la millor manera de començar esta primera sessió del Club de Lectura de la Biblioteca de Bala de Sorells és comptar amb el privilegi de tindre a l'escriptor David Orans amb nosaltres. Així que moltíssimes gràcies, David. Benvingut al... ¿Te trobes a ta casa o volés que te trobes a ta casa? Sí, me trobé perfectament. La veritat és que em sent molt, molt feliç de que m'hagueu invitat. La presentació que heu fet és la millor que he vist fins ara, de veres. He estat en algunes presentacions i clubs de lectura, però la veritat és que m'ha emocionat perquè el treball i la preparació que heu fet és molt superior a tot en les que he estat, o sigui que em sent molt agraït i molt feliç d'estar en el meu poble i com dic, gràcies per invitar-me i per esta sessió que he preparat amb... No sé si anem a posar-te les coses fàcils o una miqueta complicades, perquè la veritat és que hem gaudit un muntó amb el llibre. I avui t'he mostrat una sèrie de símbols que potser tu es desmitifiques al llarg de la vesprada, quan comencem a xerrar, perquè nosaltres la percepció d'un lector i d'una lectora, claro. I que indubtablement des del punt de vista de l'escriptor és diferent. Nosaltres et llançarem una sèrie de preguntes, seria que es contestaves, tant jo com les meves companyes, i també demanem la col·laboració de les persones que participen del grup de lectura, aquelles que ens estan mirant en directe i a les quals volen saludar, i que des de l'estudi central ens diran quan entren i passarem la pregunta així a David. Jo, si de cas, per a trencar les preguntes, el primer que m'agradaria és si penses que el lector i la lectora hem identificat molt aquest element del semàfor que apareix, del cotxe, del xic i de la xica, que indubtablement és el títol, sí. Però pot ser per a tu no estigui tan modificat com pot ser per a nosaltres, no? Sí,
la novel·la diran que té diferents punts de vista i diferents lectures, sí que és de veres que hi ha una... O sigui, la novel·la, l'argument, la trama i la resolució és la que hi és. I doncs hi ha diversos elements que sí que és de veres que tenen molta importància, com la que hem dit, no? El semàfor, la xica, el vehicle... no, em penso que no és... que no està, òbviament, que són importants i un poc fa referència, diguem, a aquests encontres que produeixen en la vida diària, a la ciutat en la que vivim. Fem una pausa xicoteta en un semàfor i en aquesta pausa a vegades pues, se produeixen encontres que és una coincidència en la casualitat molt gran, perquè és com és un punt minúscul de temps en el qual es uneixen, es creuen els camins de les persones o més. Entonces, bueno, és una forma també de la novel·la que en aquest part digamos, comença la trama. O sea, que nosaltres, si ens ha impactat este triangle semàfor xica, no anem mal en canvi. No. Molt bé. Jo, un altre tema sobre el qual volia preguntar-te, incidint també en aquesta representació i aquestes entramats que hem posat així, és el valor de la numeració. A mi m'impacta perquè sóc una persona de lletres i la veritat és que en coses considero ni un llar als números. Però jo m'he trobat involucrat amb els números, m'ha fet pensar, jo sóc de pensar des del món de les lletres, però m'ha fet pensar que a través dels números realment podem arribar, sí. No sé. Sí, és de veres, bueno, heu estat parlant un poquet d'això i la veritat és que a mi mateix, encara que he estat llegint i estudiant molt al voltant, no em deixa de sorprendre, no? Però no sé, crec que ha sigut la xica que Maria, crec, que ha anomenat a Cooper el que és la lògica, no? El pensament lògic. El pensament lògic matemàtic és un dels coneixements que primer aprenem quan els xiquets, a partir de 2-3 anys, comencen el que es diu el pensament lògic matemàtic, que és no és més que aquesta successió d'aconteciments matemàtics que es produeixen, no? És a dir, jo t'hi dic, tinc un color roig, un color verd, un color roig, quin color ve ara? El verd, no? O sigui, això és el pensament lògic, no? Aquestes sèries que es repeteixen matemàticament al nostre voltant. És una cosa que ho tinguem, diguem, a vegades tan introduït en l'educació o en la vida que no se li donava suficient importància, però tot el que dic en el llibre al voltant dels fenòmens aleatoris, d'aquest estudi de la numerologia, científic, no? És a dir, aquests patrons lògics, matemàtics, és una cosa que s'està estudiant, que s'ha estudiat molt i que s'ha comprovat que evidentment que funciona, no? Entonces, és increïble, no? És increïble i a més és un poquet, és apassionant i a més dona un poquet de por també, no? Perquè és el més prop que estem de conèixer el futur, per així dir-ho. Saber el que va passar. És increïble perquè jo sempre he fugit de... Pensava que era i realment de la filosofia i dels pensaments està per ahir, no? Sí. I la veritat és que aquest misteri, no són moltes les novel·les, almenys, que coneguem ofides on el protagonisme és la matemàtica d'aquesta manera, no? Tan primerenca i tan característica. Jo continuo també en la línia de les coses que hem obert així en el baúl, entrant en un altre tema, que és el que s'ha descobert Maria, que és la qüestió dels llocs. Ens preguntem com pot ser que una persona tingui la necessitat en el seu llibre d'anar-se'n tan lluny, que no pot anar-se'n a l'Albufera o no pot anar-se'n, no? Té la necessitat d'anar-se'n molt lluny i ens agradaria que, perquè estem així tots un poquet impacients, saber per què este home se'n va tan lluny. Sí. A veure, la idea, com he dit, de la novel·la era, sí que és de veres, crear una novel·la amb un
transfon un missatge potent, no? Com és la, el sentit de la vida o cap a on es conduís la vida, no? I la nostra història, de la humanitat, diguem. Però, a banda, no oblidem que és un thriller d'acció, d'aventures, que es pot disfrutar simplement com a thriller, no? Una novel·la d'entreteniment, d'acció, d'intriga, en la qual tenen lloc aconteciments o situacions molt impactants o diguem, molt espectaculars. ¿Vale? Entonces, crear tenia pensat per a la novel·la, crear-lo en un entorn valencià o espanyol, quedava un poc més fictici, no? Perquè jo a la novel·la li queria donar, diguem, una espectacularitat més Hollywood, el cinema que hem estat veient des de xicotets, no? Perquè la cultura nord-americana un poc ens ha colonitzat amb el cinema, la música, amb la literatura, entonces sí que és de veres que l'imaginari de la gent, l'imaginari social de la gent, un poc té aquestes escenes o aquest aspecte de realitat la té associada més a aquest marc estadounidens. No? Mm. Entonces, es podria haver fet així, i ara després comentaré una cosa de la novel·la, que és a dir, es podria fer així i es pot fer així, però a mi en aquest moment concret jo també, em va ajudar també a contar aquesta història, em va ajudar a evadir-me i a trasladar-me a la història realment d'Espanya. A vegades no és només una decisió, és una sensació, és a dir, no, me faltava la sensació per escriure la història així, no la tenia. Jo, la veritat és que el tema de Búfalo, d'Amarillo, sí. A mi sí que em pillava de sorpresa. Però després jo reflexionant, la veritat és que vas pensar en aquest moment que comentava ja des, quan jo sabia que t'apassionava el cinema i compartíem. Jo pensé, jo dic, això ho havia d'escriure David, perquè ha de buscar un escenari amb un glamour. Sí. Això és. Però d'alguna manera, aquesta inquietud teua del guió cinematogràfic l'has projectat, no? Nosaltres, quan t'estava escoltant-te, ho has definit millor que jo. O sigui, has definit millor que jo d'on ve la passió per escriure, ve del cinema o res. I, vamos, jo sempre ho he comentat o ho he anomenat perquè quan vaig fer projeccions en l'espai cultural, per a mi va ser una experiència meravellosa. Quan es va terminar, perquè dic, ostres, que... El cinema paradís, Sí, que mala pata, però vamos, va ser una experiència curta, però... ...significar molt, i que la continuï recordant moltíssim, amb molt de carinyo. Jo, ara continuaré fent més preguntes, però si no és la cultura que tinc quasi darrere, la veritat és que acabarà matant-me, perquè... Ell és com jo, la veritat és que hem llegit i hem compartit la lectura, cada un des de la nostra casa, després comentàvem coses, i si tenim algunes preguntes, sí. Faran des d'allí, no s'arrimaran. Per exemple, Anna, la nostra bibliotecària, volia fer-te alguna pregunta, no, Anna? Sí, a mi m'agradaria saber d'on has tret el nom dels personatges. Doncs pues mira, el nom dels personatges passa a un tipus de personatge, ¿vale? Però... Sí que passa un poquet com el marc geogràfic que he inventat anteriorment, no? És a dir, un poc, quan tu comences a escriure la història, són sensacions que abans vas tenir i un poc, a vegades pareix que el nom te troba a tu. Jo, doncs, un poquet vas llegint, crees un nom, però a mesura que vas escrivint, dius, doncs, este que diré així, no? Este personatge perquè li pega, per personalitat, per tal. No obstant, en esta novel·la en concret sí que n'hi ha un parell de personatges que... El protagonista, per exemple... En la novel·la, en moltes novel·les meues, m'agrada poder fer... posar guinyos, homenatges al cinema... El protagonista ja, que n'hi ha,
Jack, perdona, Jack y la segunda hermana Wendy son los personajes principales de Resplandor, de Stephen King, que pues Kubrick es cinematográfico. Entonces, bueno, es una película y un libro que para mí es muy especial y me va a dar molt. Y vas a decir, y si otros personajes, si quieres posarle ese nombre, dígame, en un poquete en gente en homenaje, ¿no? Los otros personajes van, ya no están en esta, digamos, no son de este tipo, va a ser más algo que un poquete... Per exemple, Mia? Sí. Inventado. No, bueno, Mia es un nombre que de fet ahora se está posando de moda, así en España. Pero vamos, sí que, ahora yo cuando busqué un nombre para un personaje, sí que es una cuestión que los escritores parlen molt de eso, pero no, cuando vas a elegir el nombre de un personaje, tú, bueno, tú tens en el cap, tens el personaje, la personalidad, la... Entonces busques un nombre que com dic, li pegue, no? que un poc li vaig. Entonces, ja no sols, o sea, el nom, per analitzar un nom, pues, penses en la seva, fonètica, al parlar del nom, penses un poquet en referències que puguen tindre d'aquest nom en la literatura i al cinema, que en certa manera crea també un imaginari, no? Un nom que coneixes, pues si tu coneixes a moltes persones que es diuen aixina, tu tens una imatge, no? Entonces, Mia, per exemple, és un nom, com dic, que un poc era un nom curt, com dic, una fonètica suau, bé, entonces un poc li pegava al personatge. Kevin, per exemple, pues és un nom més americà, més d'aquesta cultura, més, pues això que té... més impulsivitat, té un poquet, ja t'acosta a aquesta personalitat que vull crear. La gorra de béisbol... Exactament, molt bé. És un poquet el consum. Sí, sí. A vegades, jo he escrit una novel·la, moltíssimes vegades n'hi ha fet el canvi. Al final del llibre o a meitat, el canvi del nom, perquè aquest nom no... No li pega. I m'ha passat en... Sí, m'ha passat en diverses novel·les. Ara parlaré un poquet de l'última novel·la, però... Jo, fixa't, la qüestió dels personatges que un poc són uns noms llunyans a la nostra cultura, sí. T'ajuda d'alguna manera a quedar-te amb el contingut del personatge. És a dir, arriba un moment que a mi em passa a mi, que em queda amb el títol, però fíjate igual la matícula del cotxe. Jo em queda amb el contingut del cotxe. I jo crec que en aquest sentit sí que has triomfat, perquè després ja, al final, el nom, que per a tu segur que és molt important, però per a nosaltres és aquest sentiment, aquesta personalitat que ha triomfat i ja pràcticament t'oblides. És com si eres des de la pel·lícula i tu quan veus una pel·lícula no té el cartell penjat del nom. Sí, tu estàs pensant en la persona i això ho aconseguisses, perquè fas una descripció tan tallada dels protagonistes que en aquest sentit... Sí, això era la idea, exacte. Crear un poquet, traslladar-te a... Que el nom fora un poquet el vehicle. Jo hauria pensat en molt imaginari de Pepe, de Vicent. Jo, aquests personatges, Mian, sí, el món cinematogràfic i això, però que no les tens molt assumit, i això t'ajuda a buscar realment el personatge. Sí, és que això, tu ho has dit, no? Si més espanyols, més valencians, doncs un poquet desfer-se de les connotacions que té així aquesta cultura, pot ser contraproduent, per dir-ho. Clar. Jo, mira, anem a deixar pas també a la nostra viatgera, que viatjarà, tots els mesos viatjarà, no sabem per on, però viatjarà moltíssim, per això té el passaport allà, perquè no tinc cap problema. Has estat en Bufona i Amarillo? No he estat, però el mateix, no? Són les ciutats, sí que tenia clar, sí que les coneix. Jo coneixia les ciutats, no aquesta, però sí que es coneixia per referències de la literatura, de la història... I sí que... Això no em va costar molt, perquè sí que eren ciutats que li anava un poc bé, li anava bé al personatge i a la història, perquè sí que volia
volien, diguem, ciutats americanes, no? O sigui, la cultura americana nord-americana forta, però tampoc esta cultura més, a millor, més radical, tenia la tres parts dels Estats Units, volia una cultura nord-americana més neutra, no? Més neutra, la que veig en el cine, però sin ser tampoc les típiques ciutats, no? Perquè tampoc volia també un poquet que l'anava al personatge. El personatge era una ciutat molt massificada, tampoc li anava, no? Perquè era un personatge més solitari, més de rutines, i si se fica en la ciutat de Manhattan o tal, pues seria un poquet més caòtic. Entonces, té que ser una ciutat americana, però sin ser de les més massificades tampoc, i a banda també, pues, quan vaig crear la història, pues, dic, pues, per localitzacions i tal, dic, pues, que quadra també per distàncies i tal, pues, dic, pues, un poquet fas un treball de geometria i van ser estes. Vist ara amb la paraula en la boca, la nostra companya viatgera. Vinga, Maria, i la pregunta que tenies allà pendent? És que no puc aguantar-me. Quin personatge de la xica del semàforo i l'home del cotxe t'agradaria conèixer? Pues m'agradaria conèixer el protagonista, ja. Sí, ho sabia. Molt bé. Deixem pas també... Perquè la veritat és que té un pensament, una forma de pensar molt especial, molt particular, i està molt... que té una capacitat per a saber coses que ho fan molt especial i és algo extraordinari, no? Que no es troba tots els dies. Entonces, pues, haig de llegir a una persona, diguem, molt excepcional. No sé, la nostra companya Elena, que pareix que tenia necessitat de preguntar... La pregunta... Tinc una cosa. Tens manies a l'hora d'escriure, ja personalment? Sí. Jo? És que és molt curiós, sí. Sí, sí que tinc. Alguna? Conta'ns alguna. Pues... sí, per exemple... Són coses, no, que jo quan escric, no, jo normalment estic en un estudi, i a la meva, pues, sí que tinc la mania un poquet, jo escric en un portàtil, sí que tinc la mania de pues, centrar-me molt, antes de començar l'estiu, centrar-me molt l'ordenador, posar uns papers, diguem, a l'esquerra. Molt matemàtic. Sí, un poquet, el telèfon a una banda. Molt de llac, no? I sí que m'agrada tenir una llibreta, un bolígraf preparat, i jo després, sempre que escric, m'agrada llegir el que he escrit abans, i llegir-ho bé i ja comença, no? O sigui, sí, tinc més manies, no? Diguem, però havia hagut temporades, pues, que la mania era madrugar molt. Em patinejava molt i és quan em trobava bé per escriure. No eres escriptor nocturn? No. La veritat és que no. De segon soc nocturn, però de... Sí. Per exemple, l'últim període que he estat escrivint més intensament, marxava a les 4 del matí. Perquè... O sigui, nocturn... era de nit, però sí. No era de gitar-me a les 3, era de deixar-me a les 4. Sí. Bona hora. Sí. Tenim per ahí també a Anna, la nostra bibliotecària. Com descrius el gènere del teu llibre? Jo diria que és un thriller. O sigui, un thriller de misteri. Una novel·la en la que hi ha un ritme molt frenètic, hi ha un misteri... El misteri i la intriga estan presents des de la primera pàgina fins a l'última. Els assassinats. Exactament. I després, pues, bueno, és un gènere, el thriller, que admet, diguem, més coses, no? La novel·la negra, per exemple, pues, és un gènere que es va en assassinats, investigació policial, i en canvi el thriller et permet un poquet confluir-se en més gènere, no? La intriga, com dic, més acció, i parlava d'altres temes també que m'intriguen, no sé, jo definiria com thriller. Vinga, alguna pregunta, Elena? Has tardat molt en escriure un llibre? Pues això, mira, escriure un llibre és que el que és el primer borrador té diverses etapes,
però el que és escriure el primer borrador al voltant de, no recorde mal, uns 3 mesos. El primer borrador, però després té una, un treball posterior que quan la vaig a primer autopublicar o vam ser al voltant d'un mes de correcció, de revisió, un mes, o tal, tal volta un poc més, però al voltant d'un mes de revisió, correcció, relectura, canvis. I, però en aquest cas, quan la vam agafar al planeta, sí que ahí le quedaren diverses voltes. Una primera, sí. Quan hi ha la pròxima novel·la que vaig a publicar al planeta, estem en aquest procés ara. No? És a dir, tu li entregues a l'editorial manuscrit, que a ti t'ha costat, depèn de l'autor, 2, 3, 4, el que siga, no? Mesos, a mi, en aproximadament de 2 o 3 mesos, tinc el manuscrit original. És de veres que abans de començar a escriure també hi ha un període de planificació, d'estructura, d'organització, no? de fer la, un poc la, lo que és l'escala de la novel·la, no? Què va passar, com van ser els personatges, què vull contar, com ho vull contar, i ja després comences a escriure. Entonces, el manuscrit uns 2 o 3 mesos, però després tu li passes la novel·la a l'editorial, l'editorial te diu una sèrie d'indicacions per a treballar-les, no? Les treballes, tornes a donar la novel·la, la tornen a llegir i te tornen ja a l'última revisió, les últimes modificacions. Les modifiques i ja passa a correcció final, maquetació. Entonces, vulguis o no, una novel·la al voltant de quasi un any. Quasi. Des de que això, ja t'he dit que escrivim ràpid el manuscrit original. Hi ha autors que el manuscrit original li porta un any o dos. És que depèn també del gènere, no? El thriller, que és una novel·la amb molta acció, no requereix, a millor, tanta part de documentació com una novel·la històrica. Una novel·la històrica de 1000 pàgines que té molta descripció de localitzacions, de materials, de... No sé si eres tu la persona més indicada per a dir-ho, perquè als nostres lectors i lectores que el llibre està ple de detalls. La veritat és que ho estava dient jo, no sé què ho penses, precisament, perquè és un llibre carregat de detalls. Sí que te veus que precisament este llibre sí que té molta documentació, té molta documentació i el treball previ de la novel·la va ser molt intens, i el treball previ de la novel·la i després el treball este... Bueno, l'escriptura de revisió també va ser prou intens. Entonces, sí que de vegades, no vull dir que no, un thriller no tingui documentació, sí que la té i pot tindre moltíssima documentació, però també té una part d'acció que s'escriu més ràpidament. Ja. Bueno, cada autor també té la seva tècnica, no? Però... Voldria entrar retrocedir un poc a les escenes que t'hem posat així. Vam començar precisament en el semàfor i d'alguna manera hem representat la relació de l'amor, de la parella, però hi ha una altra relació sentimental molt intensa, per a mi pot ser més intensa fins i tot que aquesta relació de parella, que és la relació entre germans, perquè hi ha dues relacions paral·leles de germans. Sí. Quin significat otorguem precisament a... aquesta relació entre sí. Germans en el llibre és casual, per a tu té algun... No, per a mi personalment no, però sí que són, en la novel·la com, hi ha diversos temes que parlen, no? Parlen de diversos temes, parlen de la violència domèstica, de la violència cap a la dona, després, pues de sí que tenen la relació està entre germans, les relacions familiars. Veiem que hi ha dos parelles de germans i que diguem que no són relacions ideals, però cada una és diferent de... Però comencen a ser unes relacions idíl·liques. Sí, que pareix, sí. I en algunes escenes són inseparables, sí. No? Són més que germans. Sí, són, sí, no? Sí, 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 sí. I després tot això, i si és que va, el tren que vull acabar amb la mare, i que hi ha darrere... Sí, és així, no? Són relacions, diguem, que...
hi ha un amor que s'ha acompanyat tota la vida, però després en les seues vides han ocorregut coses, circumstàncies, que un poquet ha anat dinamitant aquestes relacions. Entonces, arribem a un punt de, diguem, d'explosió, d'explosió d'aquesta relació. Entonces, bueno, sí que era un tema que sí que m'ha agradat parlar, perquè no en la meva vida personal, la veritat que jo a les meus germans tinc una relació millorable, no la canviaria per ninguna altra, però sí que és una qüestió que sí que he viscut com a testic, no? I sí que és una cosa que està a l'hora del dia. Sí. Pareix que les relacions passionals són més entre parella, no? Sí. Esa miscel·laritat de violència a passió extrema, no? Uh-huh. I tu, un poc, el teu angle, la teua visió, uh-huh, la desvies precisament de relacions filials, que normalment són més pacífiques o més tranquil·les. Sí, no? Sí, sí. O sigui, tires la càmera i te'n vas a... Sí, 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 sí. Molt interessant. Exacte. M'ha paregut a mi, això. Sí, la novel·la... Com hem vist, sí que n'hi ha també una relació tòxica, diguem, matrimonial o de pares a fills, no? Però es comenta ja com es cap al final, però sí que és de veres que aquesta relació entre germans pues, no s'ha, tampoc s'ha tratat massa, i sí que m'agrada el punt de vista, no? No fer, diguem, la típica història d'una parella o un matrimoni, pues, els germans va aparèixer diferent. Mm-hmm. Tenim així també col·laboradors darrere nosaltres i no sé si volen formular algun tipus de pregunta. Jo, més que un tipus de pregunta, el que m'agradaria saber és que com has introduït, vale, així un poquet, el que és el gènere ciència-ficció, uh-huh, vale, perquè també el projecte Vida, sí, se suposa que és... pura, sí. Vamos, espere pensar que siga, vull pensar que siga ciència-ficció. Com trates, com has de tratar este tema? A veure, sí, sí. Ja, a mi personalment, per exemple, la ciència-ficció no, ni l'entenc, ni sí, personalment m'agrada. La ciència-ficció... Però este trosset, sí, com que te fa pensar i dir, ostres, sí, espero una segona part. Uh-huh. La ciència-ficció, sí que de veres que el llibre, cap al final, pues sí que n'hi ha una part que pot considerar ciència-ficció completament. I la ciència-ficció pura, diguem, es nutreix de coses reals. És a dir, són suposicions o hipòtesis de què podria passar. No? Avui en dia, per exemple, està molt de moda les novel·les distòpiques, este, no? De 2050, sí, 2100, 300, pues, com serà la societat, no? Sí. I sí que hem vist que, per sort o per desgràcia, quan veiem novel·les de 60, 70 o tal, diguem, ostres, pues, moltes d'elles han encertat, no? Entonces, sí, la ciència-ficció és com una projecció de què podria passar. Ah. En aquest sentit, jo, agafant estos aquestes dades, aquests coneixements matemàtics dels fenòmens aleatoris, de l'estudi un poquet de la progressió de la humanitat, no? Tot això no ho he inventat, no? Els esdeveniments que al llarg de la història que coneguem de la humanitat han anat corregent a la Terra i ha golpeat, diguem, a la humanitat, pues, sí que n'hi ha un patró que, no, ja l'hem vist a vegades, Nostradamus, aquestes coses que es parla, no? Sí. Que està més ciència ficció, però que sí que hi ha vegades que encerten, i dius, ostres, pues, a lo millor sí que n'hi ha algo de real. No? Entonces, en aquest sentit, xuga un poquet a la ciència ficció, però deixant també al lector que pense que bueno, que per què no? Per què no podria passar alguna cosa així, no? I per què no... Però de vegades fa un poquet de respecte la ciència ficció. Sí, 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 sí. Jo, de veres, la ciència ficció no és el meu gènere predilecte, però m'agrada, i he tractat de la part de ciència ficció
que tenga una base real. Creíble. Tenga una base creíble, real, que pues, podría ser. No sé si tenéis alguna pregunta más, Ana. ¿Tienes alguna pregunta? ¿Y alguna persona que haya lanzado alguna pregunta desde que vecha. Tenéis salutación si quieren tenir. De momento no, pero podeu fer-ho. Molt bé. Jo tinc una altra. Explica més o menys el tema de la veu. De la voz, vamos. A mí se, no sé, me ha costado un poquete hasta saber arribar que lía un poquito a saber lo que era, a saber qué clase esa persona del libre. Eso es una parte muy importante del libre, ¿no? Que es lo que parlé al final de la ciencia ficción, ¿no? Pero una parte significa dos cosas, es decir, tot el món, com en la novel·la, es parla molt de la part racional i la part visceral o la part animal, no? Que tot tinga l'interior, no? O sigui, l'instint i la raó. Entonces, Isa, diguem, tu quan en el dia a dia, tot el món, tinguem una... Realment tens una veu en el cap que és quan tu penses, no? Quan tu penses què vas a fer, tens una veu en el teu interior que no penses en ella mai, però està ahí. I quan tu et pares a pensar en la veu, dius, ostres, sí que n'hi ha el meu jo interior que m'està dient, pues, què vaig a sopar avui? Pues no vaig a sopar això perquè vull perdre quilos. Bueno, va, pues vaig a fer una excepció. Tens una veu, un monòleg intern que sempre t'acompanya, no? Entonces, exterioritzar ese monòleg intern del personatge principal, que és un monòleg intern pues, especial, perquè com ell és especial i és, diguem, molt intel·ligent. Jo havia pensat que si era esquizofrènic. Claro. És un monòleg... El típic model esquizofrènic. És un monòleg intern que... molt especial, perquè cada vegada més la veu interior està més... Sí, una miqueta tots i totes esperem que arribi la esquizofrènia i dius, ara sí, sí. No acabo de dir-ho així. Jo, fixa't, d'aquesta exposició de malalties, hi ha un element que... Quin paper fa? Perquè jo acabo, a voltes, no trobar-me incòmode, però poc que em difumina l'atenció i és que sempre que passa algun moment destacat apareix la sang. I pareix que a mi em pertorba. Ja està ella... I jo sé que això sí que té un valor important i més per a tu m'imagino que la vinculació que tens amb la sang i amb els hospitals, no? Però m'agradaria un poc que expliquessis quin paper li ho tal. La sang és per definició el símbol de dolor més gran que n'hi ha, no? La sang és sinònim de dolor, de sofriment, no? Entonces, un poquet simbolitza això, que quan ell està patint més, quan està en períodes d'estrès molt gran, és quan arriba aquesta sang, no? Que és com ell és un personatge que està molt al límit, que està porta tota la vida un poquet amb aquesta lluita interior i aquest estrès que propera a la ruptura. I entonces, aquesta sang, diguem, un poc simbolitza aquest dolor i que li porta damunt. En alguns moments, entre l'esquizofrènia i la sang, jo estava esperant que es tallara l'orella o un dit, aquesta tensió tan gran, no? Sí, no, en altre club de lectura que vaig estar, per allà quan arriba al final de la novel·la, que ell pareix que ha mort, no sé si... N'hi ha gent que em va dir, ostres, ja ha descansat, tal. Era culpa de mi. No, però estava allà, el pobre, i bueno, ja ha descansat, perquè patint, i ja està. Jo, ostres, pues no. És el que tu has dit, no? Que és un personatge que és, en aquest sentit, et posa en la seva pell i dius, ostres, que vida, no? Jo ara estic pràcticament acabant, malauradament, perquè estem, així passaríem hores i hores, i queden encara uns minuts, però jo voldria fer esta vesprada una miqueta de vocal del diable, perquè a vegades, és escriptor, la veritat és que escriviu,
vos fan les crítiques i ja pràcticament no podeu contestar. Ahí es queden les crítiques i com vosaltres ja heu escrit abans, sí, ahí es queden les crítiques, que poden ser raonades, justificades. Aleshores jo he intentat un poc repassar alguna de les crítiques. Hem de dir que quasi totes són molt, molt favorables, però he intentat regirar un poc algunes que no ho són tant. Més que res perquè tu tingueres avui l'oportunitat així, no?, de dir, bé, I m'interessaria saber per què critiquen que a voltes hi ha excés de detallisme, sí, que pareix que enfoques al lector o a la lectora cap a un lloc i després, puf, desapareix i tornes a on estàs, no? Sí. I que això, diuen alguns crítics, que un poc fa per intensitat, sí, no? De fente. Sí, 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 sí. Sí, bueno, quan fas una novel·la també... Bueno, vosaltres que esteu molt, molt familiaritzats amb literatura, sabeu que n'hi ha novel·les tots els anys que es publica molt, de novel·les de tots els tipus, s'imita molt, se fa molt d'adaptació, bueno, de tot, no? Traducció de novel·les, bueno. Entonces, jo considero molt important també que donar-li a la novel·la algo diferent, algo especial i agrada o no agrada, no? Entonces, jo tenia clar, i totes les novel·les que faig, intento sempre fer algo distint. Arriesgarme a que tal volta no agrade, com jo tenia clar que estos elements que has nomenat tu, tanta documentació, tanta descripció de determinades escenes, pues, lo de la veu en el cap, el final, i això són, diguem, apostes meves personals que si dius sabent que n'hi ha gent que no li va agradar. De deber este dir que quan comences a escriure sí que t'afecta més, però conforme van passant els anys ho veus com una cosa completament natural i de deber, jo sempre que... O sigui, aquestes crítiques no tinc res a dir, no? Que el llibre no era per a aquestes persones. Jo sé que, bueno, doncs els llibres n'hi ha gent que agafa un llibre i és molt especial, i hi ha gent que no passa de la pàgina 10, no? I és el signo, no? Entonces, no tinc res a dir, no? Sempre des del respecte la gent pot dir lo que pensa. Jo, fixeu-vos, tot el món és, anem a rematar i que deixeu la crítica ha sigut molt positiva i les vendes són el millor reflex. Sí que voldria dir algunes de les coses que han dit els lectors i que se poden replegar per internet. Necesito saber más, todavía sigo en estado de shock, pero no importa, porque esta novela se merece cada segundo que he invertido en su lectura y posterior destripe. El final es pura magia. Una misión permanente que no te permite dejar de leer. Una novela que te va atrapando poco a poco hasta que necesitas saber sí o sí que va a ocurrir. Muy bueno, trepidante, inteligente, diferente. Hacía mucho que no he disfrutado tanto con un libro. I així podíem continuar fins a fer-lo posar roig, perquè David és una persona introvertida i prou això, més que... Sí, i jo sé que no li agrada ni els homenatges ni les lloances excessivament. Exacte. Ell és una persona treballadora i acabem. I l'última pregunta que ha posat al final i és si realment, com hem dit, hi ha una segona part que s'espera. No hi ha una segona part de moment, perquè la novel·la... La idea era deixar un final obert, no del tot, però sí, deixar una xicoteta porta oberta per a que el lector... La novel·la continuarà en l'interior del lector. Sí que és de veres que es va plantejar la segona part, però al final hem decidit fer una altra novel·la. No vol dir que la segona part no es faci, perquè... No sé quin hi ha projectes que estan negociant la compra per la televisió, la novel·la. Això és una exclusiva? Sí, és una exclusiva. Tal volta, si al final es produís, tindria una altra vida la novel·la. Però la següent novel·la, que és per al 2021, està ambientada. I que, per acabar, David, sí que volem fer-te un xicot de reconeixement. I volíem entregar-te este diploma, que és el primer que entreguem, perquè tenim el diploma.
gracias. Así que esperen disfrutar la teua visita, lectors i lectores, vos esperen el mes que ve amb el club de lectura. Continueu llegint, David Oran, si no l'acabes de llegir, teniu més novel·les i teniu un mes només per a disfrutar. Vos esperem dins d'un mes, així, en el Facebook de l'Agència de Lectura. Moltíssimes gràcies i fins al mes que ve.